I què fem per fer-hi front? Doncs això, la prevenció. Prevenir, amb tot, és la millor de les solucions. I des de la Diputació de Barcelona fa molts anys que treballem en programes de prevenció. Fem la restauració i millora forestal, tenim el Pla d'Informació i Vigilància, el Pla de Prevenció d'Incendis, el Pla de Prevenció en Urbanitzacions i en Nuclis, i aquests plans ens serveixen perquè a l'estiu, quan arribem amb l'època crítica, doncs estiguem al màxim de preparats possibles. Tots els estius es preparen com si fossin estius dolents. Després hi ha anys millors i hi ha anys que no ho són tant. Però la preparació que es fa des de les administracions, pel que fa a la prevenció d'incendis, que cada vegada es va impulsant més, sempre es fa pensant en un any dolent. Nosaltres ens agradaria molt no anar a apagar incendis, sinó que dedicar els esforços a fer prevenció, i això és el que estem fent. Quan la Diputació ens va demanar aquesta col·laboració amb aquesta campanya de les franges d'autoprotecció, vam dir que sí de seguida, primer perquè som gent del territori, però segona perquè creiem molt més en la prevenció que tenir de sortir quan hi ha un incendi. La nostra tasca és preparar-nos pel pitjor. Sí que és veritat que de moment aquest estiu i aquesta primavera i en segons quins llocs estem superant la pluviometria, i per tant sí que és veritat que els boscos estan començant a recuperar una mica tot el que havien perdut aquests anys, però hem d'estar atents, millorant aquesta organització, treballant en temes de prevenció. El que ens fan és fer créixer molt el que és el combustible fi, i que per tant doncs, aquest és un risc que ens pot generar més conats d'incendis. Però tots esperem, si continuem amb aquesta tendència, de que l'incendi no pugui tenir aquest component tan essencial per ell, que és tenir un bosc estressat hídricament i a més amb unes condicions de vent que són les que habitualment ens puguin complicar l'extinció. Per tant, som relativament optimistes de cara a aquesta campanya, tot i que sempre s'ha d'estar molt atent a com evolucionin aquestes onades de calor que predisposen fàcilment el combustible a tornar a fer el que sap fer, que és cremar, com és en tots els entorns de la Mediterrània que tenim en el món.